Hola, hola. Mireu, en esta pàgina web és .loki.fr. Si així poseu l'usuari i contrasenya. Sí, que sí. Mireu, si li dones ara a crear-ne un d'alt, crear, tens, a veure què tens per així. El nom del cadenat, per exemple, hola, per dir alguna cosa. I després, això és l'opció de digital. Per tant, si és un cadenat de 6 dígits, simplement pots fer que la contrasenya siga 4, 8, 8, 7, 6, 5, per exemple. Ja està. Però que sàpiga que si n'hi ha molts altres, doncs hi ha direccionals, d'esquerra a dreta, dalt baix, direccional de 8 direccions, de colors, que siga l'ordre de colors que tu li marques, musical, inclús. També hi ha de patró que pots fer-lo tu, veus? Molts tipus de cadenats que porten a un contingut. Tens interruptors de 4, que siga este, i és igual l'ordre. Tens igual de 5, interruptors ordenats, que sí que l'ordre és important. També tens per així això, ordenats de 5 per 5, geolocalitzat real, que li han de marcar en el mapa on estan, i també virtual. Vull dir, el real és que has d'anar al lloc específic i una vegada estàs en el lloc li dius marcar i ja te localitza si és el lloc ho has desbloquejat i et porta el segon contingut, que pot ser un altre cadenat o pot ser una imatge, ara us ho ensenyo, o de connexió, simplement de login d'usuari i contrasenya, i així tens algunes característiques, no? I finalment la contrasenya, simplement de contrasenya, i ja està. Pots fer o bé la de contrasenya que siguin 6 dígits, tu dius que són 6 dígits i ja està, o bé el primer de tots, que era este de ser digital, simplement. I dius 6 dígits, per exemple, estos, com si fos un cadenat. Després, quan el desbloquegen, on els porta? A un text? D'acord, fiques el text així, ho escrius tu, per exemple, això, i li dius, ok, ja està. I si vols que en compte de que s'acabi, apareix el text i s'ha acabat, et porta a un altre cadenat que ja tingues creat i guardat, apretes així, jo ja en tinc així uns quants, i ara sí li portaria a este cadenat. Així pots anar encadenant-lo si vols. I si no, dius no, gràcies, i s'acaba així i ja està. A més d'un text també pots ficar una imatge i selecciones la imatge si tens les condicions i li porta la imatge. També pots fer a un so en estos formats, a un vídeo extern en un enllaç que es pots portar, inclús pots fer-te un vídeo tu en YouTube i posar-te en ocult, per exemple, i així ficar l'enllaç perquè es porti al teu vídeo felicitant-los, o a una pàgina web simplement que els redireccione. Així que tens totes aquestes opcions. Per exemple, si vols un text i que sigui aquest text, i dius ok, ja està. I et dona així o bé el QR o bé l'enllaç. Tu simplement fas clic a l'enllaç, el passes o el que siga i accedeixen, per exemple, a una pissarra de classe. Si fan codis que no són, et diu que no, código incorrecto, i vas provant. I ara haig de ficar-los el que sí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. I ara ja t'ha passat el text que tu li has marcat. I això és Loki, gratuït i xulíssim. Espero que t'agrade, espero que vos agrade. Una abraçada.